Com esteu atents a aquestes últimes hores de dimarts, una tongada de xàfecs que ha afectat moltes comarques, sobretot de la meitat est, i que podria descarregar fins a 15-20 litres per metre quadrat en alguns indrets, fins i tot puntualment amb alguna tempesta. Durarà fins dimecres a primera hora. Encara a l'hora de sortir de casa pot haver alguns xàfecs entre el Maresme, Barcelonès, també a les Balears, però bona part de dimecres no hi ha d'haver precipitacions. Cota de neu baixant fins i tot per sota dels 1.000 metres durant la nit i matinada. Esperem que dijous sigui un dia molt més predomini del sol, però pel cap de setmana es presenta altre cop força variabilitat. Encara és poc precís el pronòstic, però sembla que entre dissabte i diumenge tindrem algunes precipitacions febles en diverses comarques. Podria ploure amb més ganes de cara a dilluns o dimarts de la setmana que ve. I destaquem també la baixada de temperatures, que serà notable aquest dimecres. Atents, 4, 5, 6 graus menys en moltes comarques, i el fort vent que tornarà a aparèixer a les Terres de l'Ebre i també a l'Empordà. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les vostres fotografies.